Per la seva banda, Comissions Obreres ha organitzat durant aquest cap de setmana unes jornades. Joves del sindicat del País Valencià, Catalunya i les Illes Balears intercanvien opinions i debaten sobre la situació laboral del jovent. L'atur, de fet, és el principal problema que tenen. Per això, representants de les joventuts de les tres comunitats s'han reunit amb experts sota el lema «Quin present, quin futur?». La finalitat és entendre millor l'estat actual del mercat laboral i el seu futur. Les ponències d'avui han versat sobre la fiscalitat, el diàleg social i ocupació jove i també sobre l'estat de benestar social. I tenim un tractat que ja no serveix. Aquí tenim contractes precaris, salaris molt baixos i després a les illes, a més, molt forment la temporalitat. Uns impostos més justos i un manteniment de l'estat de benestar que significa tindre cura de la gent que més necessitat té, tindre serveis públics, educació, sanitat. Això suposa que les condicions laborals, que són generalment prou roïnes, sobretot en el cas dels joves, pot pal·liar un poc aquesta situació.